carrera ha tenido muchos gastos de asistencia personal y de alojamiento. Creo que hemos demostrado que con esfuerzo y con la colaboración de todos es posible. Terminé la carrera de Ingeniería Multimedia con 35 matrícules d'honor i 9,81 de media. Us envio aquest vídeo des de Coimbra, Portugal, que és la ciutat on, gràcies a la Fundació, vaig poder venir a estudiar i aprendre portuguès. Està sent una de les millors experiències de la meva vida y soy muy feliz de estar aquí fent el meu somni realitat. Esta beca, ahora que ya ha pasado un año, me ayudó mucho, sobre todo para poder costearme la figura del asistente personal. Estoy ya con el trabajo de fin de grado y espero en poquito tiempo ya estar graduada y poder hacer el máster de Psicología General Sanitaria para el año que viene. És una dotació econòmica necessària, però més que això també és un reconeixement a l'esforç que un fa cada dia, no? Ja vaig acabar els meus estudis universitaris i bé, ara mateix estic treballant, estic assolint també els meus reptes, ara estic fent, diguéssim, altres cursos més complementaris. Invertint, entenent i apadrinant a un estudiant amb diversitat funcional ens dones l'oportunitat d'accedir a una formació superior que ens permeti preparar-nos per a un futur laboral altament competitiu. Apadrina una beca Fem Talent.